400 està ambientat en el segle XV. Al principi tu veus tres persones en l'escenari que són uns artistes fallers. Van a fer una falla sobre el segle XV. I aleshores, mentre la van construint, interpreten una sèrie de personatges del segle XV. El punt de partida de la història és el retorn imprevist del rei Alfons el Magnànim a la ciutat de València. Ell vivia a Nàpols. Per una circumstància desconeguda, convoca tots els escriptors a una reunió secreta i urgent en una casa de cites de la València del 1457. És un misteri el que el rei porta i ningú sap què és el que passa i a què ve tanta urgència. El problema serà quan apareguen el papa de Roma i la reina Maria de Castella a la reunió i no estaven convidats. Entreu, benvolgut papa. Ai, com le miran esas marranas. Amiga, cierra la puerta. La història va sorgir perquè portem molt de temps treballant al voltant dels clàssics literaris del segle XV, Tirant-lo Blanc i Espill, i teníem moltes ganes de contar una història completa basant-nos en aquella època i utilitzant els personatges d'aquella època, però no per parlar d'aquella època, sinó per utilitzar aquella època per parlar també d'avui. Varen plantejar per què no fem un espectacle en el qual els personatges siguin els escriptors més importants del segle XV i alguns dels personatges més importants del segle XV, reis, papes, etc. I per què no fer això, a més que isquen aquests personatges, que se diguen alguns dels textos que havien escrit, algunes poesies d'Ausiàs Marc, cançons de l'època, alguns trossos del Tirant-lo Blanc, etc. La gent no té massa bona memòria. La falla és un poc la visualització de la construcció de tot el que hem fet ací. És el resultat final de tot el procés de treball que els actors, en aquest cas, han fet a l'escenari. I és que una falla, com un espectacle teatral, com el teatre, se construeix amb una finalitat, que és mostrar-la a un nombre de gent, quan també és gent millor, però que té un destí marcat, que és acabar cremada o acabar amb els aplaudiments, però té un temps limitat i això ens agradava molt. Dones balestes, Dones amables. Ali, mou els braços. Jo, a l'espectacle 400, interprete un esclau negre, un escriptor borratxo, que és Bernat Fenollar, a Joanot Martorell, l'autor del Tirant-lo Blanc, i el papa de Roma, Calix III, que era Alfons de Borja. I perdonen, senyor, però ja saps, la política és la política. Ai, Dios mío, que lance. Jo interprete a un jueu del segle XV, al senyor Ausiàs Marc, a la reina Maria de Castella i a Jaume Roig, escriptor. Jo interprete a Sor Isabel de Villena, a Roís de Corella, Joan Roís de Corella, Joan Moreno i Artista 2. Mejor pusteu. El que m'ha hagut de fer ací és un treball, sobretot físic i vocal, molt interessant i molt divertit, per a poder fer que la gent distingisca clarament un personatge de l'altre. Aleshores, això ha sigut un poc complicat, al final ha sigut com una dansa, és com una coreografia de personatges, que uns parlen, es contesten, se va creant com una espècie de ball. Evidentment, cada personatge té la seva manera de moure's, la seva manera de parlar i bàsicament és un treball de temps i d'assaig. I ha estat complicat, però ha sigut molt divertit. I jo crec que ha estat un bon resultat. Una altra cosa que volíem que apareguera a l'espectacle és
que a nosaltres, per exemple, ens fa molta gràcia que cada mes apareix un article en el diari en què de sobte un estudiós ha descobert que potser l'autor de la novel·la Curiale Güelfa del segle XV és un, o l'altre diu no, és l'altre, és l'altre, és l'altre. La qüestió és que a hores d'ara l'obra és anònima, no se sap qui l'ha escrita. I a nosaltres feia molta gràcia en el nostre espectacle que de sobte l'autoria de l'obra fora de tots els escriptors del segle XV, que resulta que l'hagueren escrit entre tots. I això és una broma que fem a l'obra i que realment dona molt de joc. Un marquès se l'havia agafat com a serventa, a Curial. Tanmateix, però, ell estava enamorat d'una donzella molt bella, encara que després se va morir d'una gran febre, no Güelfa, sinó el marquès. Quina barbaritat, no s'entén res. Aquel rebaño de trellada, Jesús ens troba confessats. Hay que dirle al rey que esto que nos ha traído es una mierda. Pues, com qualsevol artista faller té l'expectativa de que la seva falla la visiten quanta més gent millor. Nosaltres tenim l'objectiu de poder gaudir, disfrutar d'aquest espectacle a tot el públic que vulgui apropar-se a qualsevol dels teatres que tenim previst visitar.